Gràcies, senyor president. Molt honorable president de la Generalitat, que consta que al nostre grup li agradaria que vostè fos el candidat del Partit Popular. Ens agradaria més si els valencians i les valencianes pogueren votar-lo i no ser designades de Madrid, ha dit. Perquè vostè ha dit, diu, jo estic aquí en qualitat de president del Consell. Senyor Fabra, si vostè està així perquè el diputat ausente no està, perquè està implicat en delictes gravíssims per corrupció, està implicat, i a vostè el van buscar per a substituir al president Camps. Entonces, de què mos està parlant? Vostè està així perquè és del PP i l'han posat a dit des de Madrid. I m'ha preocupat molt la seva intervenció perquè no sap el que és, no sap el que és els diners públics, que ahir sí que té vostè en competència. I per tant, jo li pregunto que després de veure els processos judicials i la instrucció del jutge oral de la malversació de cabals públics per al Partit Popular, què va fer el seu Consell per a recuperar els diners públics? Què van a fer per a recuperar-los? I una altra cosa, vostè considera que el PP és el partit més honrado? Sí. Senyor president, Compromís està molt orgullós de les seues primàries obertes a la ciutadania, on han pogut participar més de 30.000 valencians i valencianes. No mos designe ningú des de Madrid. No mos designe ningú des de Madrid. Senyor president, senyor Castelló, volem aprofitar esta sessió de control per a explicar-li que els diners públics s'han de recuperar. Ara li explicaré per què. No mos agrada el i tu más. Escolta, en qualsevol organització pot passar que alguna persona pues, cometa algun delicte. Això pot passar. Però, escolte, dir que el Partit Popular és el partit més honrado, quan tenen un expresident de la Generalitat imputat per corrupció, que després va arruïnar Bankia, que és el senyor Olivas. Quatre exvicepresidents del Consell imputats. Dos presidents de Diputació, la senyora Milagrosa Martínez, el senyor Juan Cotino. Nou diputats autonòmics. La llista, escolte, això no són casos puntuals. Això és una trama. Això és una trama de corrupció que ha saquejat els diners públics dels valencians i això els jutjats i els tribunals tindran que anar aclarint. Alguns que ens acompanyaven, com l'anterior síndic del Partit Popular, el senyor Blasco, ja està condenat. Però no mos diga vostè que això, el Partit Popular, és el més transparent i el més honrat. Per què no? Perquè és la radiografia d'un règim. Després de l'auto de processament del jutge instructor José Ceres i l'escrit de qualificació del fiscal, n'hi ha un dato que és rellevant i és rellevant per a vostè com a president de la Generalitat, i és que el Partit Popular va enganyar a la sindicatura de comptes. Sí? Van falsificar uns documents. Ha dit la senyora Bonich que està tot perfectament auditat. Pues la informació que el Partit Popular va entregar a aquestes corts, que va entregar a aquestes corts, és falsa. Esperarem a la sentència, però ja sabem que la subvenció pública que el Partit Popular va cobrar pues és com el cas nos, perquè vostès, si se confirma la sentència, van usar 2 milions d'euros més provenents d'Orange Market, que després els Garremàgers misteriosament aconseguien contractes de l'administració, i finançar en la seva campanya electoral del 2007 i municipal i autonòmica amb més diners que els que tocava. Per tant, vostès han enganyat a la sindicatura, han enganyat a les Corts i han enganyat, i ara veurem els tribunals el que diuen. I jo li dic, si n'hi ha sentència judicial condenatòria per finançació il·legal del Partit Popular, tenim 1.200.000 euros de subvenció pública que se'ls ha atorgat, si n'hi ha sentència, de forma malversadora, que s'hauran de recuperar, no? Va a donar vostè instruccions per a que se persone el Consell per a defensar els interessos públics i els diners públics valencians? A banda de que vostès gastaren, quan se confirme per les sentències, més de 3 milions d'euros. Falsificaren les eleccions, actuaren en doping, pagaren actes electorals amb una empresa que després tenia contractacions públiques. Ara, i els de Madrid li fan recaure a vostès tot el pes, quan tots sabem que el senyor Mariano Rajoy també té culpa, perquè va ser el seu partit el que va vindre a València a fer actes. Mire, esta no és la niña de Rajoy, perquè té bigot. Este és el Bigotes, el de Orange Market. Míralo, així està.
Eso es la campaña electoral del 2008. No es culpa seua. Que ho paguen es de Madrid, que pague Mariano Rajoy. También le demanaré que, per cert, encara está per pagar el Congrés del Partido Popular a la Feria Valencia. Gracias, señor. La niña de Rajoy, míralo, acierta. ¿Va usted a defensar los intereses públicos valencianos de esta colla de saquejadores que nos han arruinado y, por tanto, han empobrecido al pueblo valenciano? Gracias. ¿Va usted a personarse para recuperar la subvención pública que, cuando demuestre la sentencia, se ha pagado? Gracias, señor Morera.